con el sitio, ¿no? Si te gusta, vamos a ver. Por la pista se va a tot això? Sí, jo també. Està bona, està fàcil. No està enganxosa. Està mantacosa, però la llisca. Aquí és on vam estar l'altre dia. No, cap allà a la dreta. Perquè si no aquí ens fotem a la mina.
espessa el relleu, Veus aquí parat, hòstia. Hòstia, vinga, fins allà la muntanyeta que va. Exacte. Quina muntanya? Sempre, no? Boníssim. El final era una miqueta més densa, però xulíssim. Boníssim. Boníssim.